Bé, ja vam dir que faria una mica d'avui, que al final ens fa una mica bé. Espero que puguin aguantar. Magnífic. Senyor rector de la Universitat de Lleida, regidors, regidores, senyor Miquel Àngel, Mortales, artista, diguem que ens acompanyen, amics, senyors i senyores, senyor César, el director del centre de l'escola, que sempre ens acompanya, benvinguts. Bé, avui inaugurem un tram, ho parlem passejant, un tram d'aquesta Rambla de Carles III, amb l'esperit, sobretot, de ficar un espai nou, no és que perquè en falten, perquè avui a Almacelles tenim, penso, ja cobert tot el que és la zona verda, espais, diguem, per disfrutar, però que sí que, a més, deixa un esperit i, sobretot, consolidar el nostre entorn més immediat al que és el Parc d'Europa i el que és, en aquest cas, la residència d'avis. Bé, hem volgut fer una rambla diferent, això ha xocat una mica, perquè, clar, estem acostumats a una rambla de disseny més convencional, però hem volgut fer-la així una mica serpentina, per dir-ho així, perquè és una, no deixa tiene, no sé si és un 6 o un 7% d'inclinació, i per tant li volíem donar una mica, no sigui tan recte, que ho és perquè manté la quadrícula, però sí que el seu jardí sigui una mica més distret. I ho hem fet amb materials també reciclats, s'ha de comentar a l'il·lustració, el magnífic rector que ens acompanya, per aprofitar els bordillos, les antigues residències, perquè aquestes jardineres, hem pogut jugar amb planter per les platanes, hem pogut afegir d'altres arbres que crec que ens ajudaran a donar color, que són les citroneres, que són també els cireres. Bé, una rambla que li ha pogut ficar Carles III, que és el gran monarca il·lustrat, el gran monarca que sense ell, tal vegada Almacelles, o l'actual Almacelles no existiria, o hauria existit més tard. Però sí que va ser aquest monarca que quan va arribar de Nàpols, que va entrar allà per Barcelona, va començar a fer tot un seguit de reformes importants al nostre país, i que el senyor Roberto Fernández és un gran coneixedor, no solament a nivell d'estat, i potser fins i tot més enllà. I va ser un rei que, a part de d'altres coses, en Carles, a Carolina, a Carlota, etc., a ciències, escoles de belles arts, etc., com he dit abans, va fer una cosa per nosaltres importantíssima, que va ser donar peu al naixement de la població d'Almacelles. I per tant, bé, volíem fer aquest reconeixement amb aquest monarca, amb aquesta persona que va fer per això. La segle XVIII també hem volgut representar amb dos plafons, perquè, com sabeu, a Almacelles estem col·locant diferents plafons i la veritat m'agrada, i suposo que vosaltres també us heu fixat, com la gent del poble i la gent que ens visita s'aturen i llegeixen. Quan fan això aprenen una cosa, aprenen la nostra història, aprenen el que som. Ahir mateix hi havia una parella de gent jove, musulmana, parat a l'església llegint la història del campanar, el campanar de l'església. Per tant, una cosa que abans no era a l'abast, avui és. Però quan parlem de Carles III, com he dit abans, parlem de belles arts, parlem de cultura, i per això necessitem també un element escultòric que pugui ser l'inici d'aquesta rambla de Carles III. Però també volíem que coincidís, i així coincideix, amb el centenari del naixement del nostre poeta, del Salvador Espriu. Per tant, té aquesta missió, aquesta escultura també, no solament un reconeixement a la cultura que va fer Carles III, sinó al vint, en aquest cas amb Salvador Espriu. Una escultura que es diu Natura, Vida i Cultura, no m'equivoco, i que després d'aquestes dues paraules, el senyor González, li demanem que nos expliqui per tindre una mica la seva versió del tema. Bé, jo la veritat no m'allargaria més, sinó que podríem estar parlant moltíssimes coses. Ahir puc parlar més de Carles III, d'aquesta importància que van tindre. Tenim l'oportunitat, us convido el dia 18 de maig a la inauguració del museu, que serà un museu que explicarà no solament la història d'Almacelles, sinó que explicarà la història de l'urbanisme des del seu naixement a les ciutats de la Vall de l'Indus, el 2000 abans de Crist, fins als nostres dies. Per tant, tindrem tota una seqüència passant per les bastides del segle XIII, el sud de França, i fins i tot a les ciutats ideals que van estar planificar al moment del Renaixement. Fins a arribar a Almacelles, que s'ha de parlar de la nostra poble. Per tant, escolteu, moltíssimes gràcies a tots. Senyor rector, moltíssimes gràcies per acompanyar. És un honor que el rector de la Universitat de Lleida
vingui al Macelles. És la primera vegada que un rector, per tant, per nosaltres és un honor i agraeixo novament la seva presència. I agraeixo les seves paraules que ha fet referència a aquest futur conveni que hem de treballar i que espero que vostè ara ens ho pugui explicar molt més millor. Moltíssimes gràcies a tots i res, benvinguts i enhorabona a tots plegats per aquest nou treball. Moltes gràcies. Buen día, humanidad. En verdad, hoy estoy más admirado de lo que soy. Acá, en esta tremenda soledad, donde la diosa naturaleza nos está pintando de verde en esta hermosa primavera, y de repente lo salpica el rojo fantástico de las flores de las amapolas. En verdad, me siento grandioso, porque levanto mi vista y veo lo pequeño que soy. Y ahí donde no alcanza mi vista está mi imaginación. Qué pequeña cosa somos. Pertenecemos a una galaxia. Y hay muchas, infinitas. Pero no soy fanfarrón. Pertenezco a esa galaxia. He visto al ser humano llegar a mi casa en un carro tirado por un caballo y sus nudillos golpear la puerta y decir: ¡lechero! Dios mío, es corto mi tiempo, pero he visto al hombre crecer. Es maravilloso, tremendamente maravilloso, incalculable su saber. Me lo está demostrando permanentemente. ¿Cómo es posible que en un lápiz así se encuentre tanta información? ¿Es magia? Me pregunto, ¿es magia? No, no. Es la inteligencia. Es el saber. Es el poderoso saber ilimitado que tiene el hombre. Apenas mi vida se levantaba unos palmos de la tierra cuando escuché: la niñez, tu ilusión y tu contento, la que al darle el saber le diste el alma. El saber es el alma del ser humano. El saber, aquí se me movió, me conmovió el alma. Gracias al loco alcalde que me invitaste a construir esto. Porque aquí está todo. No veo jóvenes lamentablemente. Pero ustedes mayores, escuchen a este joven que ya ha caminado mucho tiempo y enséñenle a vuestros jóvenes, que lamentablemente no los veo aquí, que la sabiduría, el conocimiento es lo único que los va a mantener. Ya sabemos mucho de nosotros lo que es caminar por la vida. Ya sabemos mucho de nosotros lo que es dejar un proyecto que fue ilusión y fracasó. Ya sabemos que hemos dejado cosas muy queridas. Enséñenle a vuestros jóvenes que tienen que tomar todo lo que se les presenta en el camino, que aprendan todo. Es lo único que nadie le va a quitar.
es lo único que cuando se caigan de rodillas lo va a levantar, porque el maná del cielo no le va a llegar. Lo que le va a dar la fe para levantarse y caminar es el conocimiento, es el saber. Gracias a los maestros, gracias a Einstein, gracias a Mozart, a Chopin, a Velázquez, a Dalí, gracias a todos, a toda la ciencia, gracias al saber, porque estoy plantado aquí gracias a la medicina y estoy un poco despierto gracias a la cultura. La explicación de esta obra es eso. Quise representar, así como el árbol crece hacia arriba, buscando, parece ser, tocar lo inmenso del cielo, el ser humano también, a través del conocimiento, puede llegar a tocar lo infinito, puede reinar en este universo. Nada más. Bon dia a tots, il·lustríssim senyor alcalde, Miguel Ángel González, autoritats, veïns d'Almacelles. Com crec que dintre de 2 setmanes ens trobarem una altra vegada, faré avui una intervenció, diguem-ne, relativament breu, perquè espero que tinguem oportunitat de que hi hagi una intervenció més frondosa, més llarga. Miguel Ángel, ¿dónde estás? Cuando doy mis clases de introducción a la ciencia, aunque yo soy historiador, el primer día les pongo en la pizarra P, B, U. Y claro, muchos alumnos piensan que es un banco, el BBV. Pero no, es algo que tiene que ver con la naturaleza, la vida y la cultura. Y es el viejo dicho clásico que durará toda la vida de bondad, belleza y verdad. Miguel Ángel nos ha hecho un discurso que és el que és la seva escultura. Ha fet un discurs de bellesa, ha fet un discurs de bondat i ha fet un discurs de veritat. De veritat vol dir, traduït en termes més contemporanis, de ciència. El Miguel Ángel és un il·lustrat, l'alcalde és un il·lustrat. I els il·lustrats no tenen temps amb la història, no són del segle XVIII, són de totes les èpoques, perquè són aquelles persones que tenen la creença profunda de que conèixer la natura, de que apostar per la llibertat, de que posar la raó i lluitar per la innovació és un combat etern de la civilització davant de la barbàrie. El que fa aquest poble és admirable. No sé si tots els veïns percebeixen aquesta qüestió de la mateixa forma que la percebeixo jo, que sóc un lleidatà que ve de tant en tant a Almacelles. El Miguel Ángel li diu a l'alcalde loco, en el sentido argentino de la palabra, de buen loco, d'aquell que fa unes coses que ara potser no s'entenen del tot, encara que jo sí que les entenc perfectament, i que crec que la història les valorarà d'una forma extraordinària. El poble d'Almacelles, en aquest sentit, és un poble il·lustrat perquè és un poble d'innovació, és un poble de racionalisme, és un poble de llibertat i és un poble que lluita perquè la barbàrie no sigui la condició en la que viu els seus veïns, sinó que sigui la civilització. Alcalde, moltes felicitats per aquesta escultura, moltes felicitats per aquesta Rambla Carlos III, tindrem oportunitat de parlar de Carlos III més endavant. Y Miguel Ángel, me ha gustado mucho la escultura porque me siento muy reflejado en ella. Felicidades. Felicitats a tots.